Bueno, avui hem vingut aquí a recordar les morts que hi ha hagut aquesta setmana, que hem conegut. A Granada ahir un veí es va suïcidar quan poques hores abans de que el anessin a desnonar. Després hem sabut també que ahir mateix a Burjassot un altre home va tirar-se per la finestra quan picava la comissió judicial a la porta de casa seva. També hem sabut d'un altre cas a les Palmes de Gran Canària. Sí, que realment els casos s'acumulen. En realitat nosaltres sabem per l'experiència de les plataformes que aquesta setmana els casos han saltat als mitjans de comunicació, però que això és una situació que s'està donant cada setmana perquè la gent realment està més enllà de tots els seus límits. O sigui, la situació és completament insostenible, la gent ho està perdent absolutament tot, mentre el govern només està pendent de rescatar la banca, milers i milers de persones es troben que perden la feina, perden els ingressos, no reben cap mena d'ajuda, no poden pagar la hipoteca, perden casa seva i a sobre es queden endeutades de per vida. Llavors, la gent realment, quan no veu un horitzó de possibilitat, quan veu que facis el que facis, l'administració no dona cap sortida, molta gent no veu sortida. No? Evidentment, des de les plataformes estem lluitant contra això i cada cop estem creant més espais de suport mutu, estem aturant desnonaments, estem demostrant que si ens ajuntem podem canviar les coses, però hi ha moltíssima gent que no arriba fins a les plataformes perquè no té forces, perquè no té la informació i per això el que s'ha de fer és canviar la llei. No? S'ha de canviar aquesta llei completament injusta, anòmala, perversa, que no té comparativa amb cap altre país del nostre voltant. Fa 4 anys que ho estem dient i precisament per això avui hem vingut no només a recordar a les víctimes d'aquests crims, perquè considerem que això ha estat un crim, sinó sobretot per assenyalar els culpables. Són culpables, evidentment, les entitats financeres, que han estafat la majoria de la població i ara a sobre no només no assumeixen la seva responsabilitat, sinó que encara empobreixen i torturen encara més a la població, amb execucions i desnonaments que estan deixant les famílies sense res, però és molt més culpable encara el govern, que té la responsabilitat, en teoria, de gestionar els recursos en benefici de la majoria de la població i, en canvi, està fent un autèntic saqueig, està ficant els pocs recursos de l'administració pública a disposició d'aquestes entitats financeres responsables de la crisi i, en canvi, deixa completament desemparades a les famílies. El govern sap perfectament quina és la solució d'això, és fer una regulació sensata, com la que venim proposant de mínims, que es reguli la dació en pagament, que s'aturin els desnonaments, que es converteixin els milers de pisos buits en lloguer social assequible i, si no ho fa, és perquè segueix cedint a les pressions de les entitats financeres. I, per tant, és tasca de la ciutadania forçar que això deixi de ser així. Fins ara nosaltres hem esgotat les vies democràtiques d'interpel·lació a les administracions públiques, hem parlat amb serveis socials, amb oficines d'habitatge, amb ajuntaments, amb Generalitat de Catalunya, amb partits polítics, estem recollint signatures per fer una iniciativa legislativa popular, però si realment el govern persisteix en la seva arrogància de menysprear el que és clarament un clan popular, realment es trobarà amb un augment de la conflictivitat social que serà totalment incontrolable. Està claríssim que hi ha molts més casos des de fa molt de temps i nosaltres no hem conegut casos de morts, afortunadament, perquè gent que ha vingut a les nostres reunions dient que es volia suïcidar, hem aconseguit aturar-ho dient-li, no, confia en la lluita col·lectiva i en el suport mutu, et podem ajudar a negociar amb el banc i la major part dels casos en els que hem intervingut, gràcies a la pressió social, hem aconseguit resoldre'ls. Però efectivament la major part de la gent encara no arriba als espais de la plataforma i llavors sabem que hi haurà molta gent que es trobi en aquesta situació límit i no trobi cap recolzament i malauradament també aquí s'hauran produït suïcidis que senzillament no hauran saltat a l'opinió pública. O sigui, la gent afectada que es dirigeix a l'administració pública es troba que serveis socials li diuen que no el poden ajudar, que no tenen habitatges públics i fins i tot es troben amb que els culpabilitzen. O sigui, a sobre la gent afectada de trobar-se que ho ha perdut absolutament tot, es troba que el missatge institucional de l'administració pública és la culpabilització dient que és culpa teva perquè va signar una hipoteca. Quan en realitat tots sabem com es van signar aquestes hipoteques amb engany, amb desinformació, i amb unes polítiques públiques molt agressives que van induir a la població a hipotecar-se i no a llogar perquè el lloguer aquí no era una alternativa real. Sí.